Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Extingit l'incendi en una empresa química Potries que ha obligat a desallotjar dos edificis i confinar a la població. Citrosol descarta que l'incendi industrial en la planta de Potries fos provocat i trasllada la producció de forma temporal a Beniparrell. Els veïns de Potries han passat la nit en blanc després del greu incendi patit a nit a la fàbrica de productes químics Citrosol. El succés es va produir al voltant de les 8:30 de la vesprada. Va haver-hi explosions, flames de més de 20 metres d'altura i un gigantesc núvol que va obligar al confinament total del poble. També van ser desallotjats els veïns d'uns 40 habitatges de dos edificis pròxims al lloc de l'incendi. Finalment, l'incendi s'ha donat per controlat passades les 6 de la matí. Encara està oberta la investigació sobre les causes de l'incendi, però tot sembla indicar que es va deure a l'explosió d'un dels generadors de la fàbrica Citrosol. Tot va córrer en qüestió de segons, com explicava a Telesafor Vicent Aparici, un dels primers veïns a donar la veu d'alarma. M'ha assomat a la carretera i estava cremant-se una de les portes de la fàbrica. I ràpidament he cridat així al xic del poble i dic, cridar als bomberos que està cremant la fàbrica. I hem cridat i poquet a poquet hem anat així a la finca, ajudar a tot el món, desallotjar a la gent, i han començat les explosions i els cotxes a cremar-se, i ha sigut tot són productes químics, i al final pues, fa molt de vent, i el vent ha fet pues, que s'avivara tot. Ni Vicent ni altres 40 veïns han pogut dormir esta nit a les seues cases. Altres veïnes relataven d'esta manera els moments de pànic que es van viure res més iniciar-se l'incendi. Ha sigut tot molt ràpid. Estava jo baix així, que tinc uns baixos, unes cotxeres, i hem sentit una olor molt forta i ha sigut ell el que m'ha cridat per telèfon dient que hi havia fum, que era molt, molt, molt fort. I en dos segons s'han sentit unes explosions enormes. Me visc en la finca i m'entera de l'incendi i estava treballant en el lasso, ahí al macén, al costat, i me n'ha vingut corregues perquè tinc una gosseta i ja pràcticament no he pogut ni entrar. He tingut que agarrar la gosseta com ha pogut, ni jaqueta, me n'han deixat una, i ja l'ha agarrat a l'animalet i m'han amixit i ja està ara. Encara no he pogut entrar dins de casa. Un desastre, la veritat. Perquè els temes que donem a la part de la lejía, doncs ahí és impossible entrar, almenys fins demà. Fins a 9 dotacions del parc de bombers de Gandia, Oliva, Alzira, Ontinyent i Catarroja van haver d'intervindre en l'extinció de l'incendi. Un bomber va haver de ser atès per inhalació de fum. Es va decretar la situació 1 del Pla d'Emergències de la Generalitat per risc evident cap a la població. Tot el poble de Potries es va haver de confinar i també es va advertir als veïns de les localitats de La Font, Piles, Oliva, Miramar i fins i tot d'Aimús que tancaren les finestres, ja que l'incendi va generar un immens núvol tòxic que es desplaçava a gran velocitat a causa del fort vent de la nit. L'alcalde de la localitat, Sergi Vidal, que va estar des del primer moment en el pont de comandament al voltant de les 12 de la nit, explicava com van succeir els fets. A les 8:30 hem començat a detectar fum en el poble, a les 8:30 de la vesprada, i ha sigut uns minuts més tard que hem vingut a veure què estava passant, quan han començat a hi haure explosions i s'ha generat un gran incendi amb una flama molt, molt alta que ha sigut pues,
molt impactant i que ha generat bastanta por entre els veïns. A partir d'ahir els bombers ja avisats estaven arribant, Emergències mos ha donat les instruccions que eren en el primer moment les de confinar a tota la població perquè no sabíem, ha explotat i està incendiant-se una fàbrica de productes químics i no sabíem si l'aire pues, era bo per a respirar. La prevenció ha sigut confinar a tot el món i com la flama ha crescut tant i estava molt prop de dos finques del poble, les hem desallotjat preventivament. Els veïns desallotjats van ser traslladats a l'edifici municipal de la Fonda, on se'ls va servir sopar i es van habilitar també llits per a passar la nit. Policies locals de la Font i el Real de Gandia es van unir també als serveis d'emergències. Perquè es fem una idea de la magnitud de l'incendi, els bombers van arribar fins i tot a subministrar-se aigua de les séquies després de sol·licitar un servei urgent a la comunitat de regants. El veïnat de Potries ha pogut tornar este matí a les seues cases. L'incendi, que començava en una de les naus de l'empresa Citrosol, va provocar que els residents dels dos edificis ubicats davant d'esta infraestructura hagueren d'abandonar les seues vivendes. L'incendi ja s'ha donat per extingit, tot i que al llarg del matí s'ha continuat apagant alguns focus. Passades les 6 de la matinada ja estava controlat, per la qual cosa, des de primera hora del matí, l'Ajuntament ha avisat que ja era segur tornar a les cases afectades. Es tractava d'una empresa de productes químics i es van desallotjar dos finques senceres amb més de 100 persones. Han passat la nit fora de les seues cases. És cert que la majoria d'elles han estat en casa de familiars, però 7 d'elles les hem acollit en un edifici municipal en coordinació de la Creu Roja. L'Ajuntament ha hagut d'estar present en el puesto de comandament avançat per a coordinar qualsevol qüestió. Coordinació en el poble, veïnat, informació. L'aire a Potries no presenta cap toxicitat i l'incendi s'ha extingit, però per moment s'ha recomanat l'ús de la mascareta a les persones amb problemes respiratoris o de risc. El veïnat afectat estava més tranquil este matí, tot i això, content que ha sigut una nit dura i complicada. Sense dormir, nervis i conforme hem pogut. Al matí pues, mos hem alçat sense saber molt bé què mos trobaríem. En principi ja mos han dit que està tot controlat, que evidentment ja hem vist que no n'hi ha flames i podem estar tranquils. En principi les cases no ha afectat a cap de moment, que se sàpiga, i ara fa un ratet ja mos han informat l'Ajuntament que ha fet molt bona labor, que ja podem entrar. Esperar que mos diguin el què, però en principi a casa podem entrar i pues, comprovar que estiga tot bé i poc més. Davant d'esta situació, tot el poble de Potries agraeix que els danys únicament hagin sigut materials en els edificis o vehicles de davant de la nau incendiada. Pues està pues això, com a derretit pues això, del calor, la moto i el cotxe, són l'únic que no han pogut. La casa, tots els cristals, com és doble cristal, pues només Sabadal és de fora i és de dins està tot bé. Sí, perquè pensava que tornaria i em trobaria sense res. Afortunadament, asseguren els veïns i veïnes de Potries, els danys han sigut menors del que esperaven. Després de l'urgència d'atendre l'incendi, la pregunta lògica ara és què passarà amb els llocs de treball d'esta empresa. I des de la pròpia companyia Citrosol ens confirmen a Telesafor que estos llocs de treball estan garantits, ja que es traslladarà la producció a Beniparrell, on la mercantil té una planta per a fabricar estos articles i que estava en marxa fins al passat 1 de setembre i que ara atendran així la demanda. Ens ho explicava la responsable de comunicació de l'empresa Citrosol, Marina Orihuel. Está garantizado, de verdad, insisto que hay que tranquilizar a la gente. Nosotros, por suerte, contamos con nuestra planta de Beniparrell, que hasta el 1 de septiembre seguíamos produciendo allí producto. Entonces, bueno, pues nos desplazaremos allí para producir seguiremos fabricando con normalidad allí y todo el mundo va a mantener sus puestos de trabajo sin ninguna duda. Entiendo que los trabajadores de esta zona deberán desplazarse durante un tiempo temporalmente hasta que se restablezca la producción aquí, precisamente allí a Beniparrell, ¿no?, para poder producir. Correcto, sí, así es. El que sí descarten en principi des de la empresa és que l'incendi fos provocat.
Orihuela ha volgut també donar un missatge de tranquil·litat, al mateix temps que agrair l'important treball dels bombers i dels cossos i forces de seguretat de l'Estat. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Nova jornada, la setena en tercera ref per al Club de Futbol Gandia, que visitarà el diumenge a les 16:30 hores, a les 4:30 de la vesprada, el camp municipal de l'Arco per enfrontar-se a un Club Deportivo Soneja que arriba després de vèncer dos partits consecutius, al igual que fa el conjunt blanquiblau. En el cas de l'equip castellonenc, s'enfrontava al Villarreal i al Castelló B, i els dos es va guanyar per 0-2 en dos partits on els de Soneja dominaren. Per part del Club de Futbol Gandia, destacar sobretot la baixa de Sergio Granados, que es lesionava en l'últim partit front al Castelló B, precisament, i també la baixa de Vicent Company, que acaba de ser pare i este cap de setmana no estarà disponible per a Sergio Campos, i per tant serà Cristian Flores el jugador que defensarà la porta porteria blanquiblava. Serà, recorden, el diumenge a les 4:30 de la vesprada en el camp municipal de l'Arco. Pel que fa al bàsquet, el primer Unis pel Bàsquet Gandia ha anunciat que canvia de forma definitiva l'horari de tots els partits que juga el conjunt Gandia en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, començant per este mateix cap de setmana. Serà mitja hora abans. A les 19 hores s'enfrontarà, en este cas, al Molina Bàsquet, l'únic rival que la temporada passada va aconseguir vèncer en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia en lliga regular, i un rival que té en les files del conjunt Gandia a un dels seus exjugadors, com és el cas de Juan Ignacio Tabelli. Així, pues, partit important per al primer ni Units pel Bàsquet Gandia. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.